Estava tan nerviós com el movie, només. Perquè, clar, jo no he fet moltes planxades, però aquesta ja era una planxada més sèria, no? Realment, per mi, doncs, és un honor que la gent hagi vingut a l'espatx de la Còria a demanar-nos, perquè aquests senyors jo no els coneixia de res, i sí que em coneixien, evidentment. El que passa, clar, que hi ha el handicap que volien que els quedés vestit d'Elvis, i això no puc ser. A veure, jo m'anava a plantar, però clar, els hi vaig comentar amb ells què faig, caso vestit d'Elvis o no els caso, és que la boda és un dia molt complicat, la boda és el dia més feliç dels contraents, però sempre hi ha el banquet, la família i tal. Llavors, bueno, no els havia de casar. Llavors, bueno, doncs he agafat un altre look, també bastant fancy. També abans l'Elvis, quan anava elegant, també anava amb americanes d'aquest estil així, perquè he vist, inclús se posava estil mariner, no? Inclús se posava una gorra mariner i tot, però bueno, perquè a dintre no es pot permetre els barrets. I aquestes ulleres que porto dels d'Elvis són graduades, no? Vull dir, no són les de sol, aquelles més alteres, sinó que són de vidre graduades, aquestes que són fosqueixen en el sol. I porto aquest model, com l'Ernest París els porta les seves ulleres una mica estrambòtiques, doncs jo porto aquestes altres. Cadascú té el seu espectacle, no? Cada regidor. Com li va dir Elvis Presley al president dels Estats Units, Richard Nixon, senyor president, vostè té el seu espectacle, jo tinc el meu. Però bueno, és que a mi m'han dit que hi ha gent que s'han casat a altres poblacions properes, que s'han casat al Saló de Plens amb un regidor vestit de diable. Em sembla que vaig entendre així, potser no sé si va ser el Saló de Plens o va ser fora del Saló de Plens, però hi ha hagut un cas d'un regidor que va casar vestit de diable. El meu potser devia ser fora. Llavors també hi ha una altra opció, que és que els nuvis, doncs, una cosa, a veure, evidentment, fer bodes dintre del Saló de Plens, doncs, bueno, segons diu l'alcalde, hi ha aquesta normativa, però fora, si jo, per exemple, també tinc potestat per casar fora de l'Ajuntament. Llavors, s'assignen els documents amb els nuvis i els testimonis, no? Un moment abans, doncs, un dia abans de la boda, després jo puc anar vestit d'Elvis oficial a la cerimònia, com diguin els nuvis. Em sembla, jo he entès això, que hi ha aquesta altra opció. Però en aquest cas els nuvis volien que els casés aquí a Saló de Plens, però la cosa de problema, per tenir menys problemes amb la gent, clar, ja sabeu que la boda és un muntatge. Em vaig casar fa un any i mig per l'església, em va casar el pare Johnny i vaig flipar que una església, un mossèn, d'acord que el pare Johnny és un mossèn roquer, però és un mossèn, va permetre casar vestit d'Elvis i que el meu grup toqués dintre de l'església. Llavors també una altra opció que potser poden fer els nuvis si es volen casar més endavant, poden ser, no és per donar idees, però bueno, també es podien vestir ells d'Elvis Presley, com el vaig vestir jo, i jo casar-lo. O també una altra opció és, jo com a regidor doncs no puc cantar. Els nuvis, a banda de triar la cançó, poden triar un intèrpret, un cantant, que canti a la cerimònia. I ells han preferit posar la música. Les cançons, el poble de la Noia, de Castelló, i l'altre mateix Unió. Però també tenen l'opció de triar un cantant, que canti un cantant d'òpera, un cantant de lírica, un pianista, perquè no, també podien contractar un imitador d'Elvis Presley, que els cantés durant la cerimònia. Amb això no hi hauria cap impediment. Però bueno, nosaltres, jo crec que, no sé, a partir d'ara, doncs, hem de valorar, però segur que em negaré a casar si no és vestit d'Elvis Presley. Si la gent m'ho demana, llavors diré que es vagin a queixar o que es digui l'alcalde que pels quals no casen. M'han vingut gairebé 15 parelles a demanar que es casin, però només fer l'instància de tenir segur aquests nois que ja portaven remenant això des del juny, finals del juliol, perquè ho tenien claríssim, us volia que els casés jo vestit d'Elvis Presley i aquí al Saló de Plens. Jo em sembla que no hi hauria cap problema, sé que me vaig trobar amb la sorpresa que a última hora